Són les 8 menys 10 del matí i aquí darrere nostre, al Parc Anselm Clavé, està tothom esmorzant, agafant forces, perquè d'aquí 10 minuts tothom a córrer. Per començar a fer esport cal anar ben preparat i alimentat. Una mica d'esmorzar, croissants per omplir l'estómac i a passar fred. Tothom preparat i som-hi. A córrer 16 quilòmetres pel terme de Sant Pol de Mar. Bé, a córrer alguns. D'altres s'ho prenen amb més tranquil·litat, que el poble és molt bonic i no és qüestió de veure les vistes massa ràpid. He recorregut els terrenys de Sant Pol, cosa que a vegades desconeixes, no? Doncs és la primera vegada que la faig i és perquè ens hem ajuntat tota una colla d'amics i venim a fer-la tots junts. Llavors, doncs, bueno, al principi venim a fer-la caminant i perquè anem tot, ja dic, som diverses famílies. Perquè ja l'he fet molts anys i és divertit i com que molts amics meus la fan, quedem per fer-la i això. És un repte personal perquè la Maria fa molt de temps que la volia fer, jo tampoc l'havia fet, la vaig convèncer ahir i per això hem decidit fer-la. Doncs nosaltres els deixarem aquí, que això és per gent massa valenta, i ens anem a veure la feina que hi ha al darrere amb l'organització. Som-hi! La marxa de Sant Pol compta també amb un refrigeri per quan arriben els que hi participen. A la plaça Anselm Clavé no es va parar ni un segon. Els organitzadors van haver de treballar contra rellotge per tenir-ho tot llest amb l'arribada dels primers corredors. Doncs mentre alguns corren, els altres treballen. L'organització està preparant ara l'esmorzar, com veieu, entrepans de botifarra, una mica de Coca-Cola, aigua, Fanta, un refrigeri, tot preparat per quan arribin els corredors. I avui a les 6 del matí ja tots aquí. En total l'organització són 80-90 persones que mou entre els controls, els cotxes que van també seguint, i aquí a la plaça, que hi ha molta feina amb la botifarra que ara es començarà. Els atletes no van trigar en completar els 16 quilòmetres. Això sí, només va poder guanyar un. I bueno, hem sortit que no havia quasi bé ni escalfat, hi havia croissants com he pensat en un moment i m'he trobat bé i he anat fent. Sant Pol, guapíssim, no m'ho esperava tanta muntanya ni tant desnivell, ha sigut força trencacames i ja està, genial. Si podem l'any que ve tornarem. Són 2:15 i els primers corredors ja han arribat a la meta. Encara falta la gent que ha fet la marxa més tranquil·lament. Els primers corredors estan ja esmorzant i, per tant, una cursa, una experiència maca que acaba amb un bon esmorzar.